running free. You know how I feel, float among the trees. You know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new night. And I'm feeling good. A mi no em sortien els números, perquè dius 120 anys, allò que busques, que fem tots, que busquem al Google, surt Wikipedia, hi ha una ressenya de la llibreria Documenta i posa que té 45 anys, és a dir, més o menys com jo, més o menys, nascuda l'any 75, i dius, a veure, com pot ser que celebrem? Si jo no en celebro 120. Llavors dius, 45 anys, ho vaig haver de preguntar, 45 de llibreria Documenta, 70 d'un senyor que tots coneixeu, que ara parlarà d'aquí un moment, que no sé si li fa gaire gràcia o no, però fa 70, per tant feliciteu-vos si veieu, més 5 anys que fa que la llibreria Documenta és aquí a Pau Claris. Benvolguts amigues i benvolguts amics, i potser fins i tot estimats clients i clientes. Us hem convidat a aquesta festa per celebrar 120 anys a Documenta, no de Documenta, a Documenta. I vosaltres, en fe cega, hi heu correspost assistint-hi, malgrat saber que només en fa 45, que el Ramon Planes i jo vam començar a muntar a casa seva en un àtic del carrer Verdi. Moltes gràcies per la vostra confiança i per el fet que això ens demostra. Encara que actualment vinc menys per aquí, quan arribo, primer de tot repasso les taules de novetat per veure què em crida l'atenció, tal com he fet als 45 anys de llibreria i abans de ser llibreter. Estic convençut que és una actitud que comparteixo amb vosaltres. És per això que sou aquí, pel plaer de remenar llibres, per comentar-los i a vegades per polemitzar sobre algun d'ells. I sobretot per somiar com seran a l'hora de decidir quines lectures ens endurem, ja que, afortunadament, no es pot tenir ni llegir tot, que cal triar, i sé molt bé que en una llibreria els llibres tenen un cost i, desgraciadament, la butxaca el límit. He de confessar que, de fet, el més important que volem celebrar aquí i avui és que també han transcorregut 5 anys des que vam obrir a Pau Claris. Quan l'Eric i jo vam acceptar el repte que suposava traslladar-nos des de Cardenal Casañas, érem conscients que era una aventura incerta, però que centenars de persones s'hi embarquessin ens va fer sentir esmeralls. La millor lluita és la que es fa sense esperança. I exactament això és el que hem fet tots nosaltres. Somiar, patir i lluitar. I el més extraordinari és que aquest somni, aquesta lluita, ara s'han convertit en una realitat bastant consolidada, amb un futur que no ens tormenta. Ara no esperem, sinó que estem convençuts que la llibreria té una continuïtat gràcies a tots vosaltres. Us asseguro que l'Eric i tot l'equip que l'acompanya, en Lluís, la Nura, la Mercè, la Josefina, en Pol, la Gavi i jo, entre bambolines, farem tot el que calgui per conservar aquesta confiança que heu dipositat. Gràcies. Per molts anys. Gràcies. Escriptors de llibres. Això és la feina de llibreter i aquesta feina no podrà morir mai. Tingueu-ho clar. La feina que estan fent ells dos i que estem fent tots els llibreters no la trobareu en un altre lloc que no sigui la llibreria. Per això jo ja no vull dir res més perquè el que ha de ser és disfrutar d'ells dos. Només moltes gràcies per ser-hi, per molts anys i per molts anys més, que d'aquí 45, 120 puguem tornar-ho a
Moltes gràcies. És un paratge estrany, entre llums. A vegades s'observa un estany d'aigües fosques, trencadisses com l'esquist. La dona mira aquesta aigua des d'una mena de finestra sense casa. I un dels darrers fragments. Era l'hora d'abandonar-lo. Distret pels milers de persones que es veien des d'allí arribant a la platja, vaig desfer-me del seu braç. S'aferrava a les ginestes tot pensant que era el meu vestit i preguntava com era que aquelles formes no tenien matèria. Llibres, llibres, els llibres. Passió pels llibres. Quan aprens que amb la literatura no tornaràs a estar sol mai més, la vida canvia per sempre. Abans de ser poetessa o poeta o editora vaig ser clienta de la Cercle de Documenta i entrava, tagarejava, triava molt i m'emportava uns quants llibres. Per mi era la llibreria d'aquell senyor estrany amb corbatins. I després el Martí Ribas, que vam fer una gran amistat a partir de parlar dels llibres que em recomanava o que només fullejàvem. I és un honor, com molts de nosaltres, haver sigut uns que començàvem a entrar al món dels llibres i poder, quan fem aquí presentacions d'aquest racó o fem grups de lectura o avui fem la celebració, doncs és un honor que ens convidin. No se'n són, però ho dic fort. Moltes gràcies. Espero i desitjo que els nens, com vosaltres, d'aquí a 5-20 anys més, continueu tenint el plaer de la lectura i llegint llibres, ok? Així que va por vosotros. Hi havia un nen aquí, en aquesta ciutat, a Barcelona, que tenia un problema molt gros, Però l'estratagema de Capllong va fracassar. Malgrat la perseverança per eliminar la competència, actualment en cap llibre d'història de la literatura hi ha traces de l'obra literària de Juli Capllong i Jofresa. La posteritat no li ha concedit ni tan sols el privilegi de ser el Borni al país dels cecs. I el que em feia gràcia és que jo vaig treballar a la Documenta 7 anys i m'he vist molt ràpidament 4 coses que em vinculen a la Documenta, perquè la meva vinculació amb la Documenta és molt més que literària, és personal. M'estimo molt la Documenta, per mi la Documenta ho sento, però sempre serà la carrer Cardenal Casañas. Després sempre serà a la plaça Sant Josep Oriol, en aquella habitació sense finestres. Jo vaig voler el llibre de José María S. de Queiroz, que és Els Maia, que era la primera vegada que es traduïa al català. I quan el vaig anar a pagar, ell em va dir que era molt insistent, però que no me'l llegiria mai aquest llibre. I segurament el Josep Cots em va llançar una espècie de maledicció perquè tots aquests anys després tinc el llibre encara al prestatge, que em mira a vegades, jo el miro a ell i mai he llegit Els Maia. Tenías tiempo de estudiarlas, las fotos. Y eso es lo que hice. Vaya si las estudié. Yo me gradué con esas fotos. ¿Y sabes lo que descubrí? Descubrí que pude reaccionar de 3 maneras, Rich. Solo 3. La primera es fácil. Odio América. Pero luego las estudias un poco más y subes un escalón. Dios no existe. ¿Y sabes lo que acabas diciendo al final, Rich? Después de estudiarlas todo lo que has podido, dices, tengo hambre. La alegría sigue al dolor y el dolor a la alegría. Bebemos vino porque es fiesta. A veces bebemos vino en el gran dolor. Pero de un vino o del otro, ¿qué nos queda? El llibre assenyala l'estatus social de qui el llegeix o posseeix. I el poder polític sempre n'ha fet ús com a arma ideològica i de propaganda. A més, és un negoci.
com la pintura i l'arquitectura, com tota la cultura en general. Nosaltres venim del 68 i no hem estat mai irreverents ni idòlatres del llibre. Un llibre val per l'interès que té i n'hi ha que no tenen cap valor. I això ho va escriure en Josep Cots i en Ramon Planes l'any 2005 a l'avenç número 302. Les disculpes no constitueixen la base d'una societat civilitzada. D'acord, vaig respondre, tens raó. Però quina és la base d'una societat civilitzada? Les biblioteques, va respondre l'Elf. I nosaltres volem afegir que són les biblioteques, però també són les llibreries, com la Documenta, la base d'una societat lliure i la base d'una societat civilitzada. Per això volem desitjar una llarga vida a la Documenta. I us llegiré un petit fragment dels Dix, que té l'immens honor de ser un premi Documenta. Morir-se va ser com prémer l'interruptor d'una bombeta fosa. Ínfim. Sabia que s'havia mort perquè en Jaume li va fer un petó al front i va dir mare. I no va notar el tacte dels seus llavis. I perquè la Roser li va agafar les mans i li va enfonsar la cara y no va a notar l'escalfor de las seves lágrimas. Nunca he entendido por qué a los deudos les da vergüenza el muerto, como si no se mereciera un velorio como Dios manda por haberse muerto antes de tiempo, como si la muerte fuera un fracaso que hay que ocultar. La gente cree que en estos casos lo mejor es la discreción, y la discreción acaba pareciendo cosa de muerto pobre, insignificante, rascuache. Ay, hijo, perdona a tu madre por contarte estas cosas horribles ahora cuando tú empiezas una nueva vida. Aquest és l'he triat perquè és el meu últim llibre preferit que vaig comprar en aquesta llibreria. El títol és el contingut, és a dir, és una lluita televisada entre un os i un tauró. I és tota la mitologia que es fa al voltant d'aquesta lluita. La història és una família que va a l'estadi a veure aquesta lluita perquè el fill ha guanyat la redacció sobre Oso versus Tiburón. Capítol 1. Per primera vegada, ella arribaria tard. En Beckman, assegut a la terrassa del bar més decadent de la ciutat, cuidava la copa de cervesa. Amb la punta dels dits contra la superfície metàl·lica de la taula, repetia un motiu de semicorseres. La mirada traçava panoràmiques. 5 segons d'esquerra a dreta, 5 segons de dreta a esquerra, intentant identificar, amb recança expectant, el moment en què ella havia d'aparèixer. Va alçar-se, va obrir el llum i comprovar esbadaït que el raspall, sense perdre gens ni mica la forma de raspall, ojo que això és important, sense perdre gens ni mica la forma de raspall, es movia com un gos. Va saltar donant algunes voltes prop del nen i després va posar-se a panxa en l'aire per tant que la manyeguessin. Qualsevol que tingui notícia d'aquest prodigi es preguntarà que d'on podia treure potes per caminar i panxa per mostrar un raspall que estigués tenint forma de raspall. Però vençut de la principal dificultat de donar-li vida, aquest detall és de tan desproveït d'importància que ni val la pena amoïnar-s'hi. Cal·ligrafia moderna, cal·ligrafia contemporània, era una preciositat. Aquells llibres a tot color que l'obres i fa olor de plastilina, fa olor de tinta. 20.000 pessetes costava el llibret, 20.000 pessetes. I aleshores, clar, jo era un pobre estudiant de 18 anys i anava molt a la Documenta i el demanava manipular-lo i me'l mirava. No sé si te'n recordaràs, jo anava molt, llavors tocava els pebrots en el llibreter i me'l mirava, però era evident que mai el podria comprar. Bé, us llegiré un breu fragment de la presentació. El llibre es diu Maria Dolors Oriols, Viure i escriure. Qui era ben bé Maria Dolors Oriols? Què va escriure? Més enllà d'aparèixer el seu nom en els estudis literaris, en l'apartat Altres noms de narradors de postguerra, què en sabem? Quina mena de llegat va deixar-nos? Oriols pertany a l'altra generació que va viure a les Tebes, la generació sacrificada o frustrada. L'Estilit havia pujat a dalt de la columna en una espècie d'impuls vital. En realitat no sabia ben bé el perquè, senzillament tenia curiositat i paciència per esperar que passés allò que hagués de passar, si és que havia de passar alguna cosa.
Put your bread, clap your hands. I don't want to. I don't know. I want you. I want you. And I just wanna make love to you. Love to you. Llegiré un fragment de la meva novel·la que va guanyar el Premi Documenta fa 3 anys ja, i en el seu moment ja em vaig quedar molt content per rebre aquest premi. I com que m'havien dit que serien 3 minuts, doncs llegiré aquest fragment. El fet és que l'empresonament sense judici no és tan sols una mesura punitiva de tortura física i mental contra uns quants individus, sinó que, a més, és una mesura calculada de terror psicològic contra els milions de persones que lluiten. L'objectiu és sotmetre tot el país a un setge psicològic. Fins llavors m'havien recomanat llibres professors, companys de facultat i amics, però un llibreter mai. Crec que no havia parlat més de 2 minuts en cap, més enllà de «em pots cobrar? Tens aquest llibre?» Vaig comprar el llibre, el vaig llegir. Era un moment que la vida semblava que cada dia s'obrien portes, és cert, però en Josep Cots em va obrir portes, finestres i un edifici sencer. El senyor Cots, en aquest sentit, ha estat el meu primer llibreter. I diu així: jo m'estic fins al capdamunt de frissar, de judicis, de fer i de pensar el que s'ha de fer i s'ha de pensar. Tu arribes de bon matí a l'institut i això és un tu universal, no és que parli estrictament de tu. I què has de fer? Has d'anar a classe i escriure i parar atenció i tot això. Has de riure. De bon començament ja has de riure. Les concertines brillen, els 4 arbres amb prou feines fan ombra. Les dones tornen a l'edifici embotides en samarretes cridaneres, amb els braços i les cames encara esblanqueïts. Busco ansiosa, amb el cor desbocat, perquè si no la veig l'últim dia, tornaré amb les mans buides. El fragment que trobi com una mena de, no sé, intentant buscar un sentit en aquests 120 anys del futur que espera la llibreria Documenta. No sé no sé què passarà, no sé. Vaig a fer-ho, espero que sigui bo. A veure... No puc mirar, no té gràcia. Vale. Llegiré aquest poema que comença amb una cita de Wittgenstein que diu: no em podria imaginar que tinc uns dolors horribles i que mentre duren em torno una pedra. És més, com ho sé si tanco els ulls, que no m'he tornat una pedra? Falo mucho a soles, confiésovoslo. Con mi padre casi siempre. Digo lo que él me decía a veces, y es mejor callar que falar en devaneo. En devaneo, decía, nun glayen los glayos abiertos. Sé que voy tantas veces entre el espejo, a poco y a poco morriendo, y que cada vez entre los míos nada más atopo a los muertos, dispuestos a ayudarme un poco en la alegría de los que fomos, pouquinín a pouco, marchando. Con frecuencia se habla de escritores malogrados, pero nunca de lectores malogrados. Existen, por supuesto, montones de lectores fallidos. Está claro que no le vemos a usted entre ellos, pero no parece que tengan que pagar por ello. Y sin embargo, si alguien escribe y no acaba de salirle del todo bien, la gente se pasa el tiempo suspirando y haciendo todo tipo de extraños guiños a su alrededor. Ni siquiera se puede confiar demasiado en la propia novia. ¿Y qué? ¿Se siente usted ahora como un rey? Eso esperamos. La Documenta, i us he dit una cosa, jo no sabia que m'havia de portar el text, de manera que em pensava que tenia un text i que llegiria. I faré una cosa que, bueno, és diferent, que és que jo sempre arrossego una llista de llibres que busco introbables. I llegiré uns quants títols de llibres que no estan en aquesta llibreria i que espero que algun dia hi siguin.
Comencem per llibres estranys. Colección de los epitafios más notables que existen en el Cementerio General de Barcelona, Barcelona, 1842. És un llibre d'epitafios. I, com tots sabem, els llibres d'epitafios són apassionants. Des de je diu que ja dic que sí, el primer grau em sembla que no. Diu perquè són temps el qui posa lloc a totes les coses, a totes les coses. Ai, més que explotats! I encara guixo paper. I encara no sé per què. Encara surto al carrer, miro si va sola si res. Encara surto al carrer, miro si va sol. I demà també. sense aquesta jovenalla que dèiem, no? Bé, jovenalla no tant, però bé, és més jove que jo, tant se va. La qüestió, l'Eric de l'Arco, sisplau, endavant, un fort aplaudiment per l'Eric de l'Arco. Fa 6 anys jo no gosava imaginar-me aquí amb tots vosaltres i amb tota la gent que ha vingut. Però hi som. I jo, mentre l'Oriol aquí prepara els instruments per fer el final de festa, només vull dir que estic molt content d'haver triat aquesta professió, perquè en aquests 5 anys, suposo que quan vaig començar la gent no es devia imaginar, devia pensar que aquest tio no sap on es fot, és veritat, no ho sabia, però he trobat gent molt maca. I és de les coses més fortes que jo vaig pensar en aquests dies que vaig donant voltes, que vaig anar al Premi Llibreter, que estic aquí pensant, ja fa 5 anys, i quina gent més maca que hi ha en el món dels llibres. I parlo, evidentment, dels editors, parlo dels comercials que venen aquí cada setmana matxacant amb les novetats, però són molt bona gent i me'ls estimo molt i crec que noto que... I després hi ha els altres llibreters. Jo estic molt content de tot el que he rebut d'amor, de ser rebut en un gremi que desconeixia per tot un grup de gent que avui ha vingut aquí i que em sento molt acollit. De veritat, estic molt content de poder pertànyer en aquest sector. No sé si està tothom preparat allà al fons. Esteu tots preparats? Sí! Doncs hem de cantar molt fort perquè avui el Josep fa els 70 anys. I li hem de cantar al Josep, a la documenta de tota la vida i a aquesta documenta nova que entre tots hem fet possible. Per molts anys, aniversari, Però venim tots a bufar.
de bufar tots, Vinga. Veniu. Una.